acordàrem, junt a les nostres organitzacions, que tots els recursos, tots i cada un dels recursos d'aquesta organització no pot ser ni pot estar absent en una baralla en la que està en joc el fet fundacional i l'aspiració legítima de ser i de representar d'esta organització. I això ho manifestàvem des de l'atenció integral i integradora, des dels departaments, des de les empreses, des de les seccions sindicals, des dels òrgans de direcció, des de la formació, des de l'orientació, des dels serveis jurídics, des dels departaments de medi ambient, salut laboral i de tot. No pot haver, no té caber en una estratègia sindical de conflicte ni una sola intervenció de dona o d'home d'esta organització que no plantege des de lo concret fins al general, des de la resolució del problema, del conflicte, de la consulta, de l'assessorament o de l'acció formativa que vinga a definir l'estratègia de l'explicació, del compromís, de la vinculació d'assolir el 29 de setembre junt a la persona, l'empresa, el taller, l'àmbit de relació i personal, el compromís de la vaga general del dia 29. És cert i és de veres que per el mig tenim actes. És cert i és de veres que tots els actes que tenim són importants. Devem de prioritzar les nostres tasques sindicals i les nostres activitats. És imprescindible que en les empreses i que en el carrer, durant el mes de juliol, agost i el setembre, les dones i homes de comissions obreres es fem visibles en l'explicació, en el compromís i en la empenta de l'ànim d'assolir la defensa d'allò que sempre hem caracteritzat. Per això diem que tots els recursos i totes les persones del sindicat per a treballar per una estratègia que és confederal. Tenim que batre en els centres, en el servei, en les estacions, en els comerços, als hospitals, als centres educatius, als centres sanitaris, a tot el món, actius, aturats, jovens, majors, precaris, no precaris, totes i tots. Tenim un compromís, a més d'un repte. I probablement no anem a trobar massa ajuda en aquesta tasca. Però si aquesta organització que sempre ha estat reforçada del conflicte, de les transformacions i del canvi, hem sabut superar-los, una volta més, les persones, les dones, els homes, l'organització està quidrada a marcar punts de referència, ser sant i senya, per a que el dia 29, que serà un dia important, per a que al dia següent, el 30 de setembre, en l'àmbit de la relació professional i laboral, puguem continuar mirant als ulls i a la cara als nostres companys i companyes, dient que aquesta organització, una volta més, sense fer cas a ningú que no siga la seva estratègia aprovada, discutida, raonada i madurada en els seus òrgans de direcció, van dir prou, per ahí no passem, tenim l'obligació i la responsabilitat d'aturar el que són propostes que venen a destruir l'estat de benestar, la cohesió social, les relacions laborals i la construcció d'un estat més democràtic i més participatiu. Per això, companyes i companys, jo encenc en l'obligació, en la responsabilitat d'exigir-vos a totes i a cada un de vosaltres que si sempre és moment per a l'esforç,
per a l'arrogància, per a la militància i per a la dedicació, este és un d'ells. I esta organització, des de que jo estic en ella, sempre m'ha ensenyat que hem sabut estar a l'altura. Jo estic convençut de que anem a traure una vaga general no decent, sinó que serà una vaga en caràcter general. Crec que a hores d'ara tot el disseny de l'estratègia de comunicació, de participació, de fer participar, d'invadir pobles, espais, organitzacions i empreses, el tenim ben treballat. Tenim que convocar tots els actes del món, haguts i per haver. No ens preocupem si no es va la gent. Si en van 10, paga la pena. Compteu en nosaltres. Fem assemblees en tots els pobles, actes públics, que ens veja la gent en el carrer. No tenim res que amagar. Som més. Tenim raons i, a més, tenim motius. I esta organització sempre ha estat a l'altura d'aquestes necessitats. I jo estic convençut que el País Valencià i les comissions obreres en el conjunt, esta volta també estarà a l'altura de les necessitats i a l'altura de les exigències. Perquè és molt el que ens juguem. Una volta més, acabe dient-vos i informant-vos del format d'aquest acte. Vàrem apreciar l'oportunitat de no perdre l'ocasió del luxe de tindre el nostre secretari general així per a convocar els membres del Consell Confederal del país, seccions sindicals, responsables i dones i homes de comissions obreres. Ara, el secretari general farà una intervenció per a contextualitzar què són les qüestions en les que van anunciant-se noves actuacions, quina és la perspectiva en acabar la seva intervenció per pròpia decisió del secretari general. Anem a continuar la Comissió Executiva Confederal i secretàries i secretaris generals federals i territorials per a continuar la reunió. Perquè si alguna responsabilitat tenim i si som generals, jo crec que a hores d'ara és quan tenim que demostrar que som generals per a dirigir aquest magnífic exèrcit de dones i homes que conformem les comissions obreres. Ignacio, tens la paraula.